Aquest abecedari vol ser el testimoniatge del món de l'art i de les lletres en la negació de qualsevol guerra i de qualsevol confrontació bèl·lica. Sobre les runes del Poble Vell volem que aquest espai sigui un monument a la pau mitjançant el Codi Universal de les Lletres. Tot aquest treball realitzat s'anomena Abecedari de la Llibertat. Si encara no ho heu fet, us convido a visitar el Poble Vell de Corbera d'Ebre, un lloc que segur no us deixarà indiferents. Esteu convidats. Fins aviat.